El Celmar Balomano La Roca es va emportar ahir el derbi Vallèsà de la divisió de plata femenina en imposar-se amb claredat al CAC 7 Balomano Granollers per 33 a 26. Un resultat que es va decantar per les de Dani Lara a la segona meitat, on les roqueroles van estar millor i van embussar l'atac del Granollers. Una victòria clau pel Celmar Balomano La Roca, la primera de la temporada, i davant un rival que no travessa el seu millor moment. Jo penso que nosaltres tenim la mancança que tenim a nivell de maduresa de les jugadores. No? Està clar que quan les coses es van bé és un equip que puja molt cap a dalt, però quan les coses comencen una mica maldades, pues, bueno, comencem a jugar una mica cada un al seu rotllo, cada una al seu aire, deixem de ser un equip i quan deixem de ser un equip som un equip pues, vulgar, és normal, és lògic, com tots els equips que els hi passa. No? La veritat és que són dos punts importants a casa, amb un rival que realment ha començat molt bé la temporada i nosaltres tot el contrari, no? Hem començat una mica amb dubtes i és un, bueno, és un bon dos punts molt importants, sí. La cara dels dos tècnics en finalitzar el partit ho explica tot. I és que la primera meitat el CAC 7 Balomano Granollers va aconseguir una posició de força en el marcador amb una bona sortida de pista i una defensa que en els primers 15 minuts de joc va saber frenar les roqueroles. Fruit d'això, el CAC 7 Balomano Granollers dominaria els compassos inicials amb rendes d'entre 2 i 3 gols. Una diferència que a poc les de Lara van anar equilibrant fins a l'empat. Un parcial de 3-1 en els darrers 5 minuts del primer temps enviaria el partit al descans amb un avantatge roquerola de 2 gols, 16-14. És la tònica habitual, no acabem d'agafar les distàncies bé, l'equip està una miqueta doncs, atenazado, està molt a sobre de la defensa, li costa molt treballar l'atac i bueno, faltava una miqueta un resultat bo per treure's una miqueta els nervis i poder jugar amb una miqueta més fluid com la segona part. Sí, al principi ens ha costat, però no passàvem dels 2 gols, sempre anàvem 2 per baix, però al final hem sabut com atacar la seva defensa i finalment els hem avançat. La sortida del Celmar Balomano a la Roca de vestidors va ser fulminant i va propiciar un canvi d'escenari. Un parcial de 5-2, amb una defensa incòmoda per les granollerines i una porteria a l'alçada, va permetre a les de la Roca obrir forat al marcador. Els atacs de les granollerines acabaven sempre amb contraatacs del Celmar i a poc les de Xavi Pérez van acabar per sortir-se del partit. Això va permetre al Celmar Balomano La Roca gestionar fins al final una diferència que va arribar als 9 gols i que finalment es va quedar en el 7. La veritat que la primera part l'hem feta bastant bona, el que passa que quan agafem 3 o 4 gols d'avantatge no el sabem administrar bé, de seguida ens el recuperen, nosaltres quan ens passa això ens costa horrors. Tornar a recuperar aquests gols és molt difícil, però va una miqueta amb la joventut de les jugadores, no? I són coses que han d'anar aprenent i aquest és una mica el hàndicap que tenim, però bueno, tenim que seguir treballant. El grup, jo penso que és un grup que treballant-lo durant l'any tenim opcions de poder-se quedar a la categoria, que és el que volem, i ja està. Una victòria que permet al conjunt de Dani Lara pujar fins la novena posició de la taula i relegar el CAC 7 Balomano Granollers de Xavi Pérez a la penúltima. Un derbi que amb dos equips hauran de pair ràpid, ja que aquest cap de setmana tornen a entrar en acció. La Roca amb la seva visita a Castelldefels i el Granollers rebent a casa el Sant Joan d'Espí. És sempre especial. Són només 2 punts, però a ningú escapa que és una ocasió única per ensenyar les cartes en una divisió de plata competitiva i on els dos representants vallesans han començat de manera desigual. Potser per això, i tenint en compte que es tractava d'un dia entre setmana i que el partit es jugava a les 10 de la nit, sorprèn la quantitat d'aficionats a les grades. Molts de la Roca, però també vinguts de Granollers, com les jugadores del Divisió d'Honor del CAC 7 Balomano Granollers, que només acaba l'entrenament i encara sense haver sopat, no es van voler perdre el derbi per animar les seves companyes. Bé, a les companyes del Plata i també alguna rival. Lídia Granyana debutava en aquest partit en el bàndol roquerol, ja que les últimes temporades ha estat jugadora granollerina. Les seves noves companyes de vestidor no han trigat massa en demostrar-li tot el seu amor. Sí, bueno, Granollers ha estat molt de temps i és normal, però bueno, adaptant-me a l'equip ja i mica en mica agafant ritme perquè es nota molt, però bé, contenta.
Dani Lara i Xavi Pérez van viure el partit amb intensitat a la banqueta. Tots dos van acabar creuats amb l'arbitratge, tot i que tots dos reconeixien que no havia tingut incidència en el resultat. Penso també que a nivell arbitral no hem tingut sort avui. Els àrbits no és que hagin tingut la culpa de la derrota, però sí que han marcat molt el partit des d'un bon començament. I això és el que ha fet que al final amb un equip jove com el meu no haguem pogut fer res més. Un derbi és un derbi. I el millor dels derbis és que passi el que passi i surti el resultat que surti, sempre quedarà el partit de tornada.